Zayed, i volem anunciar que com a jurat hem decidit atorgar el premi a millor llargmetratge amb una dotació econòmica de 1.000 euros a la pel·lícula Puka Urpi, de Segundo Fuérez. I de part de tot el jurat doncs us comparteixo unes paraules. Donem el premi a aquesta pel·lícula per la seva delicadesa i sensibilitat a l'hora de construir un món simbòlic i oníric que arriba profundament a l'espectador. El jurat destaca la manera en què la ficció reflecteix amb cura i respecte les dones protagonistes, posant en relleu les relacions intergeneracionals i el trànsit compartit del dolor com a història universal. Alhora subratlla la força poètica de l'obra, capaç de transmetre lluites i resistències indígenes a través de les imatges, oferint altres maneres d'explicar les històries. Gràcies. El Segundo ens ha acompanyat al llarg de diversos dies durant el festival, però malauradament no el tenim aquí avui perquè ha agafat un vol aquesta matinada. Però sí que ens ha deixat un missatge d'agraïment molt maco que volem compartir amb totes vosaltres. En nombre de Puka Urpi extiendo un saludo respetuoso y afectivo al Festival Indifest, a sus organizadores, curadores y al jurado. Recibir la noticia de su reconocimiento me ha traído emociones confusas, quizá porque mi mente y alma están más pendientes en la lucha de mi comunidad quichua otavalo en este momento. Pero sin duda también es una gran alegría para cada una de las personas que han aportado directa e indirectamente en esta película y que en este momento están en la lucha por nuestra dignidad frente a las políticas de este gobierno de derechas. Esta película es una forma también de resistir y pelear contra la hegemonía, el racismo y clasismo generado por el Estado ecuatoriano. A ratos me gusta soñar con una resistencia